ciutat. D'entre les entitats que aquest any signaran el llibre, ens acompanya ara mateix del Centre Parroquial Roser el president, en Ignasi. Hola, molt bona tarda. Bona tarda. Ignasi, vosaltres sou una associació esportiva. Fa 78 anys, em deies abans, que esteu en marxa i us arriba aquest reconeixement després d'aquests anys. Què sentiu? Home, per nosaltres és una il·lusió immensa que després de 78 anys d'història i a més que nosaltres som del barri del Fort Pienc, a més jo crec que som l'únic club que ha començat i encara continua en la mateixa seu social. Per tant, nosaltres, la nostra funció esportiva i de barri, rebre aquest reconeixement per nosaltres és molt important. Avui heu vingut membres de la Junta Directiva. Com us celebrareu amb la resta? 22 equips teniu en la presentació que es va fer aquest any. Correcte. 11 femenins, 11 masculins. Correcte. Tenim 11 femenins, 11 masculins, com dius, i una escola de bàsquet, i som més o menys uns 300 esportistes. Com ho celebrarem? Home, per tot lo alto, perquè sembla que això s'ho mereix, perquè la medalla d'honor de Barcelona, que tinguis el reconeixement de la teva ciutat, per nosaltres és una immens satisfacció. Molt bé, Ignasi, doncs moltíssimes gràcies. Us desitgem moltíssims anys més de trajectòria. Ja podeu anar pujant, em sembla. Moltíssimes gràcies. De fet, aquesta és l'entrada principal per on van accedint. Aquí veieu els diferents guardonats. Ara qui és que rep ara mateix? Recull el senyor Ignasi Quadern, president del Bàsquet Centre Parroquial Roser. A la Federació Tres Tombs de Sant Antoni Abat de Barcelona.